2024 a la Vila de Castell d'Aro, en nom del governador li faig entrega dels territoris, béns i súbdits conduïts en nom de Sa Majestat al Nou Món. Gràcies als poderosos Colles Marrec, amb la seva defensa al Nou Món. Vuelta que estés component. Bon recorregut per aquesta colla de Sant Feliu de Guíxols. Número 46, Marc Marrec.